La tensió dins Podem ha viscut un nou capítol amb la denúncia a les xarxes socials de Juan Pedro Illanes contra Juan Carlos Monedero per amenaces i intimidacions. El diputat balear va afirmar que el cofundador del partit li va dir que anés molt alerta amb els seus comentaris. Monedero ha assegurat que tot va ser un malentès i Illanes ha donat l'incident per tancat. A les 6:30 de l'hora baixa, el diputat per Balears d'Units Podem, Juan Pedro Illanes, denunciava en una xarxa social que el cofundador del partit, Juan Carlos Monedero, l'havia intentat intimidar en el menjador del Congrés amb una amenaça, que fins a l'Assemblea Estatal de Vista Alegre podia dir el que volgués, encara que el molestés, però que després anés molt alerta amb el que deia. Advertència que Illanes va qualificar de repugnant. Una hora després, Monedero assegurava a Facebook que tot havia estat un malentès i negava qualsevol amenaça. A les 9:30 del vespre, el jutge Illanes escrivia un telegram en el que deia que després de tornar a parlar acceptava les disculpes de Monedero i donava l'assumpte per tancat. Des de Podem Balears han qualificat l'incident com un simple malentès dins una conversa informal. Alberto Jarabo posava i vespre aquest exemple. Quan tens un pare també que, bueno, que és un poc dur, no? I reacciona de vegades d'una manera un poc intensa. Jo ho deixaria així, com un malentès entre ells. El portaveu de Compromís, Joan Baldoví, formació que es va presentar en coalició amb Podem, es va posicionar a favor d'Illanes. Va assegurar que era una persona molt sensata i que Monedero no havia tingut el seu millor dia. Es tracta d'un capítol més de la tensió que es viu dins el partit morat entre partidaris de les tesis de Pablo Iglesias d'una banda i de les d'Íñigo Errejón de l'altra.